quan entrem a dintre del dojo ja mantenim el silenci, és a dir que És un dels centres budistes de la ciutat que avui obre portes amb motiu de la segona edició de la Nit de les Religions. No n'és l'únic, fins a 33 comunitats religioses de diferents tradicions mostren els seus espais de culte i de trobada i organitzen múltiples activitats, com ara tallers, visites guiades, actuacions i degustacions de menjar típic. La iniciativa pretén fomentar el diàleg interreligiós i fer valdre la diversitat cultural. La celebració vol reafirmar, a més, un missatge clar a favor de la pau, sobretot després de l'atemptat de la Rambla. Les activitats s'allargaran fins a la mitjanit. A vegades hi ha un cert prejudici sobre les religions i que és bo que la gent vegi els centres i què és el que es fa en els centres, com per exemple en el nostre, que es fa una pràctica de la meditació, que està oberta a tota la gent, també a les persones laiques. La veritat és que llàstima que estigui tot tan atapeït perquè hi havia coses molt interessants.